Jo tinc gravat al cap, no sé si era el número 1 o el número 2, vaig fer un article sobre la guerra d'Iran i Iraq. O la guerra d'Iran devia ser. I l'Eliseu me va portar una carteta d'un lector indignat de per què havíem gastat una pàgina parlant d'una cosa que no tenia cap interès, no? I que tenien que parlar de València, i jo em vaig frustrar molt i a més vaig pensar, hòstia, ara és quan te tiren, no? Però era clar, tampoc tenies una clientela, és a dir, era una clientela molt acostumada al resistencialisme, molt forçada per la situació política, no? I a vegades, hosti, si tu volies fer coses que se n'anaven un poc de lo que s'havia fet fins aleshores, hi havien les seues resistències.